L'origen de la capbuitada és donar una ampliació i un relleu a la festa de Corpus. A l'edat mitjana, al segle XIII, al segle XIV, es posa en marxa la festa de Corpus, que és venerar la presència de Jesús en l'Eucaristia, en la missa. Van dir, hem de fer una festa en honor de que Jesús està present aquí i fer-ho un temps que puguem disfrutar. Aquesta festa, que començava el dia de Corpus d'una manera tan espectacular, es va allargar durant 8 dies i és la vuitada de Corpus. Cap vuitada, l'últim dia de la vuitada de Corpus, el dijous damunt del dijous de Corpus. A Cardona hi ha uns barris. I llavors, cada dia de la capvuitada, un barri celebrava ell, el barri aquest, la festa de Corpus. Bé, va arribar un moment que la festa de Corpus, que havia sigut tan espectacular i tan popular, es va anar diluint. Per què es va diluir? Perquè es va treure la festa civil. Ja no es feia festa el dijous de Corpus, es va passar el diumenge. Les processons, aquí, al nostre ambient, van anar decaient. Es va suprimir la processó de Corpus, ja fa anys que no es fa. I les festes dels barris, que es feien durant 8 dies, quan Corpus era dijous, es van anar repartint pels caps de setmana després del diumenge de Corpus. Es van anar repartint. Un cap de setmana el fa el barri Mercat, un altre cap de setmana el barri de la Fira, un altre cap de setmana el barri Major, i així es van repartir. I què es fa en aquests caps de setmana, que és la festa del barri i que té el seu origen antic en Corpus? Doncs es fa una missa, que no hi va massa gent, encara guarneixen el carrer i fan unes catifes, es fa ball i de vegades a algun lloc es fa un sopar popular. I això és el que queda de l'antiga celebració del Corpus, que té origen a l'edat mitjana.